Infopodcast, l'agenda de Sant Cugat. Molt bon dia, us parla a aquesta hora l'Infopodcast Joan Miquel Fernández. I anem a repassar els imperdibles de l'agenda de Sant Cugat del Vallès. Si el vent ens ho permet, aquest cap de setmana, a Sant Cugat, també rendeix el Carnaval, al centre i als barris. Avui al vespre podeu disfressar-vos, que la rauxa acompanya. Ho podeu fer als barris com la Floresta, amb rua de carnestoltes i activitats al casino a partir de 4:45 de la tarda. A partir de les 5, al barri de Boipelleres, també hi haurà rua, concurs de disfresses i un discjòquei per acabar. I a Mirasol, a partir d'un 5:15 a l'entorn del Casal també hi haurà rua, berenar i concerts per a la família. Al centre, l'inici del cercatasques tindrà lloc a partir de les 7 de la tarda i començarà el recorregut a la plaça de Pep Ventura. Això sí, aquest dissabte no us perdeu una de les activitats més consolidades del Carnaval, el Ball de Gitanes, que continua batent rècords de parelles dansaires. Tampoc cal matinar massa per apuntar-vos-hi. A les 10:45 començarà les cercaviles del ball a diferents places, com per exemple a la Victòria dels Àngels, a l'Ateneu Sant Cugatenc, a la plaça d'Encony o a la plaça de Rafael de Casanovas. Tot plegat acabarà a la plaça d'Octavià, primer amb el Ball de Velles a les 12:45 i tot seguit a la 1 el Ball de Gitanes i Jovenetes. I la gresca no s'atura. Als Jardins del Vallès es convoca a tothom que hi vagi disfressat en comparsa a partir de 2:15 de la tarda i a les 7 la rua de comparses que acabarà a la plaça d'Octavià amb el lliurament de premis. I tanquem la nit del dissabte al Casal de les Planes perquè a partir de les 8 del vespre hi haurà sopar i bany. A la Sala Clavé també, aquí al centre de la Unió del Centre Cultural, també hi haurà un ball de nit amb les bandes M&M's i PD. I per acabar amb la disbauxa del rei Carnestoltes, si encara teniu ganes, diumenge a les 12 del migdia, apunteu-vos al pregonet de Carnaval, que també anirà acompanyat de les gitanetes i d'animació infantil. L'Infopodcast és una producció de la xarxa de comunicació local i Ràdio Sant Cugat.